Arriba l'Espai d'Informació Municipal amb l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura. L'actualitat cada setmana a U Ràdio. Doncs sí, ja ho heu sentit, actualitat municipal de la mà de l'alcaldessa Núria Ventura. Avui dilluns 27 de maig. Molt bon dia, Núria. I bona hora. Ara sí, bon ara, dia, ara, ara sí que et sentim, que tenim aquí un lío de micros. Núria, moltíssimes coses passen cada setmana en este municipi, no pareu. I si te sembla, arrenquem amb les obres dels camins. Sí, perquè està en procés de licitació i contractació tota una sèrie d'obres de camins. En este cas són camins que van ser afectats pels últims aiguats, per a que tothom se situï una mica, i al final les obres en primer terme se faran al camí del Barranc del Cocó, al Coll d'en Piqué, al camí de Malladetes, al camí del Mas de Comú, camí dels Plans, Lligalló Sant Jaume, Molí Canals i Sequia de la Folla. Hi ha diferents trams d'aquests camins que estan en molt mal estat i finalment hem començat ja el procés de contractació, licitació de les obres per valor d'aproximadament uns 80.000 euros que es duran a terme al llarg d'estos propers mesos. Dir també que independentment d'estos camins, el camí del costat de l'autopista des de la carretera d'Alcanar està aproximadament el camí Montsià, que va per la part de baix de la Folla. També ha estat reparat, en aquest cas, a través d'un conveni que tenim en Cemex des de fa molt de temps i que ara, aquestes últimes setmanes, han acabat de fer uns arreglos que feien falta i que també ha quedat ja el camí en bon estat. Per tant, fent aquestes millores a la ruralitat i en aquests camins que al final... Sí, perquè a més són camins que ja porten molts de mesos, que van fer en primer terme després dels aiguats una reparació d'urgència per a garantir el pas i que la gent pogués accedir a les finques o a les granges, però no estaven en les condicions necessàries de seguretat i per tant ara tirem avant una obra de més envergadura en la licitació conjunta de tots aquests camins afectats. Perfecte. També amb notícia que vam veure a les xarxes socials, hi ha aquestes noves jutgesses de pau d'aquí del municipi. Sí, que a més és un tema que portem arrastrant des de fa molt de temps. Per a que te facis una idea, vam aprovar-ho al ple de l'Ajuntament d'Ulldecona el mes de novembre i estem al mes de maig i ara esta mateixa setmana passada ens va arribar ja el comunicat per part del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que podien prendre possessió i les dos jutgesses van prendre possessió i van començar a fer la seva feina. Dic les dos jutgesses perquè estàs ara la jutgessa titular era Marta Delgado, a qui per cert aprofito per a donar-li les gràcies per tots aquests anys de feina al servei del poble i no teníem jutgessa substituta. Ara en la convocatòria que van fer oberta per a que tothom se pogués presentar, se van presentar diferents persones i pel ple municipal van resultar elegides Montse Sau Cruz, que serà la jutgessa titular del jutjat de Pau d'Ulldecona des d'esta mateixa setmana i com a jutgessa substituta Núria Ausensi Esteller, que serà la que se n'encarregarà en aquest cas de fer les funcions de jutge quan la titular no pugui estar. Desitjar-los a les dos en aquest cas molta sort i molts encerts en esta nova etapa. El jutjat de pau d'Ulldecona, igual que la resta de jutjats de pau de tot l'estat, la veritat és que la feina que fan és poc coneguda per part de la ciutadania, però és molt important, no només a efectes d'inscripcions i control de tot el que fa referència al registre civil i als casaments, per exemple, sinó també en qüestions de mediació, que és una mesura que cada vegada s'utilitza més, que depèn dels jutjats de pau, en aquest cas dels diferents municipis, i per tant des d'aquí desitjar-los tota la sort en esta nova etapa, perquè al final serà una sort que compartirem amb tota la gent del poble. Efectivament, i molt importants, que a vegades passen inadvertits i cada vegada més s'incentiva, no? Passen primer per aquests jutges de pau. Podria, en la majoria de casos no són temes de tanta envergadura i tan importants com per a que hagin de ser derivat als jutjats que ja estan prou col·lapsats i per tant si això ho podem arreglar a lo que és la justícia dels diferents municipis, als jutjats de pau, evidentment acabem fent que el sistema funcione millor. Perfecte. També amb esta convocatòria dels premis Manuel Sales i Ferrer.
que és ja la sisena edició. Són uns premis que van dirigits a alumnes de secundària de tots els instituts de Catalunya i també de la Comunitat Valenciana, i que el que pretenen és reconèixer els millors treballs de recerca i investigació d'alumnes, en concret de quart d'ESO, de qualsevol institut de Catalunya, com dic, o d'altres instituts de tot Espanya, en aquest cas molt focalitzats també en el que és el territori del Sénia. En concret, els premis que portem el nom de Manuel Sales i Ferrer, que és l'inventor de la sociologia a Espanya i és un dels nostres fills il·lustres, són tres. Un, que és el premi pròpiament Manuel Sales i Ferrer, el millor treball de recerca relacionat amb la sociologia. Hi ha un altre premi que es diu Terres de l'Ebre, el millor treball de temes relacionats en la història, la cultura, la ciència, la tecnologia, les tradicions o les costums de les quatre comarques de l'Ebre, per tant, Ribera d'Ebre, Terra Alta, Montsià i Baix Ebre. I un altre premi, Terres del Sénia, en aquest cas el millor treball de qualsevol temàtica vinculada a les relacions històriques, socials, científico-tecnològiques de tots els pobles que formen la Mancomunitat de la Taula del Sénia. Portem 6 edicions d'estos premis, que estan convocats per l'Ajuntament d'Ulldecona i per l'Institut d'Ulldecona. Enguany el termini de presentació dels treballs acaba el 28 de juny, per tant, tots els alumnes que tenen, en fet, tenen encara temps per acabar de polir els treballs, i si entren a la web de l'Ajuntament d'Ulldecona o a qualsevol de les nostres xarxes socials, trobaran l'enllaç a on estan íntegrament penjades totes les bases i on poden fer també la presentació dels treballs. En edicions anteriors han estat premiats treballs d'alumnes d'Ulldecona, de la Ràpita, de Vinaròs, d'Amposta, de diferents municipis del nostre territori, i la idea és, en uns premis que estan completament consolidats, donar visibilitat també a aquesta feina que fan els alumnes de quart d'ESO o de batxillerat en els diferents treballs de recerca. I anem amb formació i educació, perquè Ulldecona, no?, acull un taller previst dins del Foro Cultura i Ruralidades, impulsat, no?, en aquest cas pel Ministeri de Cultura. Sí, i aquesta és una novetat de la programació, podríem dir, de primavera a estiu d'estany. En aquest cas, el Ministeri de Cultura celebra des del 4 al 6 de juny, a la setmana vinent, el que és el Foro de Cultura i Ruralitats, en el títol Escenaris d'Aigua, Cultura, Reptes Mediambientals i Diàleg Intergeneracional. Se tracta d'una iniciativa itinerant concebuda com un espai per a la trobada, també la reflexió i l'impuls de xarxes de col·laboració entre agents culturals que operen al medi rural a tot Espanya. Enguany, aquesta iniciativa ha conjugat altres projectes que tenia en marxa la Diputació de Tarragona, concretament a través de l'Escola Nòmades de l'Escola d'Art i Cultura, que en això sí que l'Ajuntament d'Ulldecona ja l'any passat vam col·laborar en diferents tallers de cinema que va impartir el nostre director per excel·lència Manel Raga, i a través d'una col·laboració entre la Diputació i el Ministeri s'ha organitzat diferents tallers oberts a tota la ciutadania a les comarques de les nostres terres, i un d'aquests tallers se farà a Ulldecona. És un taller que el que pretén és fer una aproximació emocional de tota la comunitat als sabers botànics i l'experimentació en tècniques d'estampació que constitueixin en aquest cas tot el que és l'espai central de l'obra de l'artista italià Marco Ranieri, i el taller porta per títol Tot allò que creix, biodiversitat local, sabers botànics i coneixements comunitaris. Lo mateix que he dit abans, i en este cas més important encara, perquè les places són limitades, el taller se fa la setmana vinent i ja està prou ple, per tant, si algú té algun interès en poder-hi participar, s'ha d'inscriure a través de les diferents, poden trobar l'enllaç a les diferents xarxes socials de l'Ajuntament d'Ulldecona o també a través de l'aplicació Agora, que enviem tota la informació de manera puntual. Perfecte, bueno, molt m'agrada que treballeu tots aquests punts aquí a Ulldecona. També, activitats de la Supernit de les Biblioteques. Ara ja comença. Ara ja és un no parar, ara sí que és un no parar un de veritat. No parar, la primavera ha sigut una mica de prèvia per a tot el que vindrà de cara als pròxims mesos. Però no treu, elecció de rei i reina, Corpus, tot. Heu anunciat ja el pregoner, sí, de les festes quinquenals, ja ho dius. Clar, bé.
ja estic ja, sí, sí. Ja perdut. Déu de Cona, sí. Escolteu-me. Lo pregoner serà Gerard Fuster Bericat, ell és músic, actualment forma part del cor de l'Orfeó Català, és una persona que fa molts anys que està lligat al món de la música, forma part també de l'Orfeó Ull de Conenc i creiem que és una persona en talent reconegut arreu d'Europa que porta la bandera del nostre poble, com dic, allà on va, i per tant també era una manera de fer-li un homenatge per aquesta trajectòria professional. Molt contents de que hagi acceptat la nostra proposta. Esta setmana ja vam fer públic el seu nom i ara ja, com dic, sí que ja és un no parar de cara a les festes quinquenals, que vull recordar que se celebren del 6 al 15 de setembre. Ho dic perquè hi ha moltes persones que ens van preguntant i quan toquen enguany, del 6 al 15 de setembre. Uh-huh. Este cap de setmana, dissabte a la nit, en un ball en l'Orquestra Centauro s'elegirà el rei i reina de les festes majors, sempre es fa per sorteig, en un acte que començarà a les 12 en punt de la nit. Vull recalcar perquè anteriorment, fa anys, l'elecció es feia a partir de les 2 o les 3 del matí i això ho vam canviar ja fa un temps, creiem que és una bona fórmula perquè la gent que després se vol quedar de festa ho pot fer i la que se'n vol anar a dormir també ho pot fer en una hora, prudent. Ens hem d'esperar des del matí. Sí, sí, i vull insistir en aquest tema, l'elecció se farà a les 12 de la nit abans de que comenci el ball i l'obertura de portes del poliesportiu serà a les 11:30. Per tant, quan la gent acaba de sopar ja pot fer cap al poli, a les 12 farem l'elecció de la reina i del rei de festes i després també la presentació, evidentment, de tots els pubills i pubilles i pubillets i a partir d'aquí després ja seguirà el ball i els DJs fins que la gent aguante ballant a la pista. Un dia abans, el dia 31, tu també n'has fet referència, fem la nit de les biblioteques, en la biblioteca d'Ull de Cona que també hi participa. És un acte molt bonic, que crec que és interessant i que va dirigit sobretot a xiquets i joves d'entre 6 i 15 anys aproximadament, que se ho poden passar molt bé fent una activitat que no és habitual poder-la fer de nit i que esperem que tingui una bona participació. I després, si el diumenge per la tarda és Corpus, la setmana següent ja comencem amb els actes de les festes dels Valentins i ja fins al dia 15 de setembre no parem. Ara, fins al setembre, ja no se para, no se para. Núria, moltíssimes gràcies perquè sé que portes a més una agenda complicada. Esta setmana molt complicada, però bé, intentarem arribar a tot. Jo crec que hem parlat una mica de tot, des de les obres en estos camins, les jutgesses de pau, els premis Manuel Sales i Ferrer, este taller dins del Foro Cultura i Ruralidades i també tot este a partir d'ara, està més endavant en festes, Corpus, la nit de les biblioteques, la elecció de reines, pregoner, per tant tindrem ocasió d'ampliar-ho. Moltíssimes gràcies i no sé si vols afegir alguna cosa més que jo crec que no ens hem deixat res, però si ens hem deixat dilluns ho recordem. Així mateix. Moltíssimes gràcies. Molt bon dia. Adéu, bon dia. Arriba l'espai d'informació municipal amb l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura.